El portaveu del grup parlamentari del Bloc Compromís, Enric Morera, acudia a l'Olleria per presentar la iniciativa legislativa popular per l'educació de 0 a 3 anys. El diputat del Bloc estava ahir acompanyat per la regidora d'Educació de l'Ajuntament de l'Olleria, Mercedes Simón, i pel secretari comarcal de la Vall d'Albaida i candidat del Bloc a l'alcaldia de l'Olleria, Julià Engo. Enric Morera explicava què significava això d'una iniciativa legislativa popular. Legislativa popular. Vol dir això que nosaltres anem a demanar als ciutadans que ens donen el seu firma, el seu nom, que omplin aquestes fulles perquè volem tramitar una proposta de llei per a que l'educació de 0 a 3 anys siga gratuïta, siga universal. Així mateix, Morera exposava quin motiu els ha portat a engegar aquesta proclama. Perquè considerem que en un moment de crisi econòmica que afecta especialment a les famílies, a les parelles joves o a les famílies monoparentals, a la gent que té xiquets, que no li coste els diners de lo que ara són guarderies i que això siga sufragat per el govern de la Generalitat. En la seva intervenció, Julià Engo ha assenyalat que la Conselleria d'Educació porta des del curs 2008-2009 aplicant una disminució considerable en les ajudes que atorgava als pares i mares amb xiquets i xiquetes matriculats en estos centres i als ajuntaments que gestionen escoles municipals. Engo subratllava que la retallada de l'ajuda mensual és del 25% en els diversos nivells d'ensenyament i l'argument que s'utilitza per a justificar el descens de l'ajuda és l'increment de sol·licituds rebudes. El secretari comarcal del Bloc, a la Vall d'Albaida, recordava quines actuacions s'han portat a terme en aquest àmbit per part de l'Ajuntament local. En l'Olleria, el Bloc, al llarg d'estos 3 anys, ha invertit una gran quantitat de diners en l'ampliació i la millora de les seues instal·lacions i al mateix temps ha assumit el dèficit que suposa tindre una infraestructura d'aquestes característiques. I hi ha que recordar també que és la Generalitat la que té la competència administrativa de cara a l'educació. Per la seva banda, Mercedes Simón subratllava les prioritats en el terreny educatiu marcades pel Bloc de l'Olleria en la seva entrada al govern municipal. Una de les prioritats va ser donar resposta a totes les necessitats que en educació es plantejaven. Una d'elles va ser l'escola infantil municipal. Primerament, no hi havia suficients places per tal de que tots els xiques i les xiquetes que tinguin aquesta necessitat d'escolaritzar poguera complir-se. I el primer que es va fer és habilitar una aula per tal d'aconseguir també major subvenció per part de la Conselleria. Així mateix, Simón afirmava que aquesta proposta de sol·licitud a la Conselleria és necessària, per això animava als ciutadans per l'aposta en aquestes mesures. Els regidors de l'Olleria, al finalitzar la roda de premsa, signaven la proposta.